Llei antidespoblament. El Consell aprovarà al setembre l'avantprojecte de llei integral de mesures contra el despoblament en la comunitat amb la millora de les comunicacions o l'activitat econòmica vinculada a les poblacions de l'interior com a punt de partida. La major part d'elles serà garantir serveis als ciutadans com el transport. Fronterers amb Vicent Partal. El periodista i director de VilaWeb, Vicent Partal, ha presentat al Teatre Municipal de Morella el seu nou llibre, on conta molt del que ha viscut durant la seva vida en el periodisme. En la publicació es tracta d'explicar què són les fronteres i com afecten a la vida de les persones, sent un concepte molt modern, segons explica Partal. Barreres de bous. L'Ajuntament de Morella ha començat aquesta setmana el muntatge de les barreres que conformaran tant el recinte taurí per a la solta de bous i vaques a la vesprada a la plaça com el recorregut de l'encierro des de les calçades. Durant la jornada d'ahir, els treballadors de la brigada municipal van instal·lar els ferros verticals de la major part del recorregut, on es posaran després els taulons de fusta horitzontals. Quatre moles a Forcall. 194 persones van fer l'eixida a la plaça Major de Forcall per a participar en la cursa no competitiva de les quatre moles. Ja són 21 les edicions que ha complit aquesta proposta, que va néixer com una manera més de donar a conèixer el terme de Forcall i que amb els anys s'ha convertit per a molts en una cita fixa en el seu calendari esportiu. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 9 d'agost. Comencem. El Consell aprovarà al setembre l'avantprojecte de llei integral de mesures contra el despoblament a la comunitat amb la millora de les comunicacions o l'activitat econòmica vinculada a les poblacions de l'interior com a punt de partida. Aquest marc normatiu busca garantir una coordinació efectiva entre les polítiques del Consell i impulsar accions específiques que permeten garantir la cobertura de prestacions bàsiques, l'accés als serveis públics fonamentals i la igualtat d'oportunitats en tot el País Valencià. Amb aquesta finalitat, la nova llei proporcionarà instruments per a lluitar de manera integral contra el despoblament, impulsarà els projectes que ja estan en marxa, iniciarà mesures específiques i coordinarà totes les accions. Per això, la llei contra el despoblament adoptarà mesures de discriminació positiva d'aquells col·lectius que el necessiten i posarà en marxa accions per a fomentar la igualtat i la lluita contra la bretxa de gènere, així com per a evitar l'exclusió social i financera. Així mateix, reforçarà les capacitats administratives en els municipis més xicotets, crearà entorns que enfortisquen el teixit econòmic, l'economia social i la diversificació de sectors tradicionals i emergents i aprofitarà els avantatges de la transició verda, la digitalització i la innovació tecnològica. Diego de Solía ha representado para todos los valencianos ese impulso definitivo a la apreciación de la ciencia. Para Santiago Grisolía, la ciencia fue una pasión que le generó el motor de vida y además siendo consciente de que la ciencia tiene que llegar a toda la sociedad, a toda la sociedad, a todas las personas. Él fue un impulsor de la democratización del sentido de la ciencia, también esa vinculación con la empresa. Y por otra parte, ese respeto institucional que siempre ha tenido. Ha sido presidente del Consejo Valenciano de Cultura y lo ha hecho con una dignidad extraordinaria. Es una persona que ha vinculado su trayectoria al respeto y por tanto merece todo nuestro agradecimiento, nuestro reconocimiento. Queremos que perviva su memoria, queremos que todo por lo que él luchó, que es en definitiva ese mundo de la razón, esa ilustración que vincula los hechos a la ciencia, continúe expandiéndose en momentos también de turbulencias respecto a esta cuestión. Y en ese sentido, quiero anunciarles que de acuerdo con la Fundación Premios Jaime I, vamos a instaurar para el Día de la Ciencia, el 10 de noviembre, un premio para los científicos valencianos, estrictamente, de que trabajen en la Comunidad Valenciana. Por una parte, a personas consagradas que han hecho
ya una carrera importante, y un segundo premio para trayectoria de científicos e investigadores jóvenes. Lo vamos a hacer desde la Generalitat y desde la Fundación Premios Jaime I, para también, de alguna manera, cimentar lo que es ese legado extraordinario de Santiago Brisolía. La lluita contra el despoblament és una prioritat política del Consell del Botànic. Per això aquesta llei és fonamental. És fonamental una perspectiva integral, transversal de tota l'acció del Consell per tal de garantir els drets de tota la ciutadania, independentment d'on visquen, garantir l'accés als serveis públics i també oferir oportunitats de treball per a les persones i de reactivació i diversificació econòmica. Entre altres mesures, tenim algunes mesures de gaire més transversal, com poden ser una millor coordinació i col·laboració en les administracions públiques, sobretot les administracions locals, perquè són la primera ventana, la primera finestra de la ciutadania. També la participació d'entitats i associacions del territori i donar una visió estratègica a l'actuació del Consell de cara al despoblament per a donar estabilitat i seguretat en les mesures. Entre algunes mesures destacables, primerament la lluita contra la bretxa digital, també la millora de totes les oportunitats de formació professional, sobretot enfocades als joves, perquè puguin trobar una ocupació més acorde al territori en el que estem vivint i obrir aquestes oportunitats de treball, d'oci i també de cultura, d'accés a l'educació i d'accés a recursos importantíssims com és l'habitatge o una mobilitat adaptada a l'entorn. Tenim mesures també de caire sectorial en el sector agroalimentari, en la gestió forestal sostenible, en el turisme, i una mesura específica molt important de cara a les dones per a reconèixer i visibilitzar el seu paper tan important en el manteniment del teixit social del món rural. Per això és tan important aquesta llei, perquè està consolidant tota una política per a respondre a aquestes demandes, per a capgirar la mirada cap al nostre interior. Tenim molts valors que cal posar de manifest i tenim també tota una sèrie de patrimoni cultural i natural que protegir i que ficar en valor. Els carrers de Morella ja es van transformant en un recinte taurí després de 3 anys sense veure ni una vaca ni un bou. Aquests dies els treballadors de la brigada municipal han començat a col·locar les barreres per a que el dilluns 22 d'agost pugui fer-se la primera soltada de bous i vaques, exactament igual que es feia abans de la pandèmia del coronavirus. L'Ajuntament de Morella ha començat aquesta setmana el muntatge de les barreres que conformaran tant el recinte taurí per la solta de bous i vaques a les vesprades a la plaça com el recorregut de l'encierro des de les calçades. Durant la jornada d'ahir, els treballadors de la brigada municipal van instal·lar els ferros verticals de la major part del recorregut, on es posaran després els taulons de fusta horitzontals. A més, també s'ha posat la nova barrera situada en 5 cantons. A menys de 2 setmanes ja, però al començament de festes, estem ja, hem començat ja amb tot l'amaniment i tot el muntatge de les barreres. No? Serà col·locat ja vàries, tenim posa la nova dels 5 cantons, aquella és una barrera que s'ha construït nova ja en guany, en barroig per a que sigui més segura, tal com marquen les normatives, val? I això s'ha fet nova en guany. També s'ha procedit a renovar molts dels anclatges de les barreres per tot el recinte. Cal recordar que feia 3 anys que no s'havien muntat a causa de la pandèmia, que no tenien bous, i això feia que molts d'aixòs anclatges on van sujetes les barreres estigueren en molt mal estat. El que s'ha fet és renovar-ho tot per seguretat, i avui el que ha fet és començar tot aquest muntatge. Ja des de la setmana passada teníem totes les barreres amanides a l'exterior de Sant Miquel, i avui ja el que se fa és anar entrant-les, anar col·locant tots els postes, tots els taulons, tota la barrera, perquè d'ací 15 dies, quan comencen els bous, ho puguem tindre tot amanit. Durant el muntatge de les barreres es pot produir algun paró de trànsit durant els matins en què descarreguen o transporten el material, però el carrer principal romandrà obert cada dia. Tall, en principi, pareix que no, si no és algun moment puntual, retindré una miqueta el trànsit. En principi, tall no anirà bé, però sí que en algun moment pot crear alguna dificultat. Esperem que siguin les mínimes. I intentem fer-ho en tota la celeritat possible per a causar les menys molèsties possibles també.
Així, en els pròxims dies ja estaran muntades totes les barreres del recinte per a que puguen començar les festes de Sant Roc, 3 anys després de que s'acabaren les últimes. El diumenge 21 d'agost, els cadafals tornaran a transformar els porxes de la plaça per veure els primers actes taurins el dilluns 22 d'agost amb la primera entrada de bous i vaques de Sergio Centelles. Aquest dissabte 6 d'agost va tindre lloc la 21a edició de la cursa no competitiva de les 4 moles de Forcall. En aquesta caminada els participants recorren les 4 moles que envolten el municipi amb temps acotat i sense afany per arribar els primers. Enguany, per a que els menys caminadors que sols fan 2 moles pogueren veure-les totes, es va fer al revés que en les passades edicions. 194 persones van prendre l'eixida a la plaça Major de Forcall per a participar este dissabte passat en la cursa no competitiva de les 4 moles. Ja són 21 les edicions que ha complit aquesta proposta, que va néixer com una manera més de donar a conèixer el terme de Forcall i que amb els anys s'ha convertit, per a molts, en una cita fixa en el seu calendari. Per a no passar tanta calor, l'eixida es programa ben pronte. A les 6:30 del matí tots estaven preparats i en eixa hora la temperatura era immillorable per a divertir-se corrent o caminant. Quasi era de nit a quan començava la cursa. Encara i així, els darrers en fer el recorregut patirien d'esta calor sufocant d'estos dies que eixa jornada superava Forcall els 34 graus. Molts dels participants farien el recorregut complet, quasi 23 quilòmetres de pujades i baixades per la Mola La Garumba, la Mola de Cosme, la Mola de la Vila i la Mola de Roc. Però la majoria es va decantar per fer la meitat, 16 quilòmetres i 2 moles. L'organització, tenint en compte que molta gent repeteix, va decidir fer la cursa al contrari que altres anys per a que els que sols fan 2 moles pogueren conèixer també les altres 2. En els darrers anys és l'Ajuntament qui s'encarrega de l'organització d'aquest esdeveniment esportiu, però són molts els veïns del poble que es presten voluntaris per a poder estar en tots els punts del control i avituallament situats enguany a la Font del Roure, Corral de la Torre Amela, la Gravera, la Bassa de la Mola, Molí Matalí i Plaça Major. Marcatge del recorregut, suport als participants en vehicles, compra, inscripcions, regals... Molta és la gent que se va implicar per a l'èxit d'aquesta cita esportiva que no va registrar cap problema. Ningú es va fer mal, ningú es va perdre. Tots van gaudir d'estos camins que porten a boscos o a fons, a masos i a ermites, que ens deixen veure des dels cims bona part de la comarca i que abracen Forcall acollidorament. Les fronteres són una línia dibuixada enmig d'un mapa i, tot i que pot ser un lloc d'encontre amb altres cultures, normalment sempre guanya l'accepció negativa amb guerres, diferències i violència entre gens. Així explica Vicent Partal, periodista director de VilaWeb, el que suposen aquestes fronteres per als ciutadans en el seu dia a dia i en la seva concepció de futur. El periodista i director de VilaWeb, Vicent Partal,
ha presentat al Teatre Municipal de Morella el seu nou llibre, on conta molt del que ha viscut durant la seva vida en el periodisme. En la publicació es tracta d'explicar què són les fronteres i com afecten a la vida de les persones, sent un concepte molt modern, segons explica Partal. El llibre Fronteres un poc intenta posar llum a un concepte que la gent confon molt. Les fronteres és un fenomen molt modern, té 200 anys apenas, la frontera lineal, com l'entenem avui en dia. És un concepte molt modern i un poc el que intenta és explicar com s'ha format, com se formen les fronteres, com el món constantment canvia de fronteres. Morella, per exemple, entre el 1812 i el 1814 feia frontera amb França, perquè el Principat era part de França, i per tant com diguem, això que alguns insistixen a dir que no, que són intocables, etc., tot això no té res de veritat. Però des de sempre les fronteres han estat un motiu de conflicte greu entre països que sempre solucionen les seues diferències amb guerres, on qui paga és la població. Bé, el problema que tenim ara mateix és que la societat internacional no ha trobat en aquests 200 anys la manera de que les fronteres puguin canviar democràticament i, per tant, bàsicament es canvien a partir de les guerres, com estem veient a Ucraïna aquests dies, no? I això és un gran problema. De fet, la societat internacional ara mateix el pitjor problema que té és aquesta obsessió dels estats-nació per no deixar canviar les fronteres de forma democràtica a la població, que vulgui adequar-les al que senta o al que li representen a elles. No? Tot això està canviant, és obvi, quan tu veus el que està passant a Ucraïna, el que ha passat esta setmana a Taiwan, això mou una reflexió de dir això no pot seguir així, s'ha de resoldre. Però hi ha moltes reticències, és molt difícil canviar aquestes coses i reclamen i volen el seu temps. Algunes d'elles són fixes, però la major part van canviant amb guerres i anys i inclús hi ha alguna frontera mòbil. Però no sols són un punt de negativitat, també un punt d'encontre molt necessari per saber com som. Està en evolució sempre. Per exemple, n'hi ha la frontera del Mediterrani, la frontera, diguem, entre la Unió Europea i Àfrica, és un nou tipus de frontera, perquè és una frontera absurda, perquè és una frontera que no deixa passar, quan les fronteres són el punt de pas. No? Últimament, per exemple, per primera vegada hem vist fronteres mòbils. Itàlia i Àustria han pactat una frontera mòbil perquè el desgel fa moure's la carena i no acaben de trobar per on fer-ho. Vull dir, això està en moviment sempre, no? I el que és important és ser conscient de que això està en moviment sempre, mirar la manera, siguent conscient de que això està en moviment sempre, mirar la manera en la qual tu pots adequar-te a això i intentar que provoquen el menys mal possible, no? I després hi ha l'altra cara interessant, que és la frontera com espai on te trobes en l'altre, no? Perquè, clar, si nosaltres vivirem sols, no sabríem si som alts, prims, grossos, baixos. Necessites trobar-te amb algú altre per comparar-te, no? I la frontera permet això a les nacions, comparar-se amb l'altre, no? I trobar la manera de dir, bueno, pues jo soc així o aixana i l'altre me pot aportar això o pot ensenyar-me allò o pot discutir-me allò. Però en els darrers 2 anys han aparegut noves fronteres amb la Covid. L'hem tingut a la porta de casa, a la ratlla del terme municipal, de la comarca, de la província, de la comunitat i del país. Hem tornat a veure com les fronteres estaven més prop que mai en una societat que ja havia oblidat el que eren les fronteres amb la Unió Europea. Per desgràcia, la gent tenim poca memòria. I el Covid, per exemple, jo estic impressionat lo ràpid que s'ha oblidat. I encara el tenim ahir, però en canvi ja està pràcticament oblidat, no? Però és evident que el Covid, quan te porta a la frontera, al límit més extrem, que és la porta de casa. Els valencians, no sé si a Morella encara ho digueu, però a la façana del carrer li diguem la frontera, no? Al meu poble a Bétera, la porta de casa és la frontera. Per tant, aquesta consciència de que allò és una frontera existeix, no? Però, clar, això havia desaparegut per complet i el Covid, per desgràcia, l'ha tornat a fer molt visible quan ens ha obligat a quedar-nos tancats a casa sense poder-nos moure. Partal, que ha estat corresponsal i en nombroses guerres com a periodista, assegura que els humans ens oblidem prompte de tot,
però qualsevol d'aquestes línies pot tornar a aparèixer enmig de la nostra societat. Morella canvia enguany la feina dels treballadors del taller d'ocupació des de l'apartat forestal per al sociosanitari amb un nou taller d'assistència a persones majors o amb diversitat funcional. Aquest està previst que s'iniciï en la segona meitat d'octubre i ara es fa una crida per a la gent interessada en poder treballar al poble cuidant els que ho necessiten. Morella comptarà amb un nou taller d'ocupació, en aquest cas d'assistència d'atenció a persones majors o amb diversitat funcional. Aquest tindrà una duració d'un any i està previst que comenci durant la segona meitat del mes d'octubre. Així, per part del Servei d'Ocupació Local es fa una crida a les persones interessades i, posteriorment, iniciar el procés de selecció per part de la Bora. El taller serà per a un total de 10 alumnes, els i les quals faran les pràctiques i treballs al centre de dia i a domicilis de la ciutat. A part, el taller comptarà amb personal de direcció, administració i professorat. Aquest taller comptarà amb un pressupost de 251.354 euros i es porta a terme a través del Servei Valencià d'Ocupació i Formació Labora. És un taller que creiem que pot ser molt interessant, degut a que cada vegada l'ajuda a domicili la tenim que potenciar més i ajudar més. I és una manera pues, de que les persones que tinguin necessitat d'aquest servici estiguin més ben ateses. El taller costarà de 10 persones, la durada és d'un any i es començarà al principi d'octubre i és a jornada completa. Com bé ha dit l'alcalde, pues, hem de mirar sempre que la gent del nostre entorn estigui ben atesa i és una de les coses que creiem que sí que se queda un poc coixa, no? Perquè potser costa els ingressos a residències i centres de dia, llavors pues, poden tenir una atenció domiciliària en una atenció molt més professional i molt més estimulada per a la gent que va a prestar el servici, no? Perquè com tots sabem, el cuidar a la gent pues, sempre ens té que tindre un poc de noció perquè tenen dificultats, no? De mobilitat i tot. Llavors, pues, si vas a donar aquest servici i estàs un poc més preparat, pues, això et dona molt més garantia pel professional, per l'usuari i per la família, no? Pues això, animar la gent que vinguin a inscriure-se. És una labor important que està fent la Bora per tota la gent pues, que estigui interessada en aquest servici, que jo crec que serà un servici que tindrà una bona eixida i tenim que dir a la gent que s'apunten perquè serà una satisfacció personal per a ells i per a la gent que pugui recibir el servici, no? Les diferents ofertes de treball són d'una persona de direcció del taller, un de professorat i 10 alumnes treballadors. Així, el taller està dirigit a adquirir coneixements i pràctica per a desenvolupar l'ocupació d'auxiliar d'ajuda a domicili. Les persones interessades en realitzar el taller d'ocupació s'han de dirigir al correu electrònic edlmorella@gmail.com i indicar el nom, cognoms i número de telèfon. El més important quan treballes és saber on pots fer pràctiques de lo que has estudiat o lo que has fet, no? Pues tenim la sort de tenir una residència a Morella i al resto també de la comarca, com és a Forcall i a Villafranca, i pues centres de dia. Pues bueno, saps que això te pot donar una cobertura per poder formar-te un poc millor i després també l'ajuda a domicili. Faig una crida a tota aquesta gent que està interessada en ajudar les persones que ho necessiten, que el millor de tot és estar format per tenir una qualitat de vida a tots, el que fa el servici i el que el recibeix. Animar la gent que vinguin a apuntar-se i que és una tasca que sempre portem lluitant, no? Que les persones que tenim a casa tenen que estar cuidades i sempre pues, donar pues, això, que la gent s'apunte i simplement, pues, ojalà n'hi hagués més de 10, però bueno, que se faria una selecció, animar a tots que s'apunten que val la pena per totes les parts, per els professionals que ho puguen fer i per les persones que puguen recibir aquest servici. Pensàvem que dels tallers d'ocupació pues, calia així una miqueta de lo que veníem fent estos últims anys, on s'havien fet tallers d'ocupació, sobretot de l'àrea forestal, i prioritzar més per la falta que fa en estos de que tenen que veure en els serveis socials. L'alcalde de Morella, Ramser Ripollès, també ha destacat diferents ofertes de treball del Pla d'Ocupació, com el programa de subvencions Emerge 2022, que ofereix 5 llocs de treball per a formar una brigada forestal. Es tracta d'una oferta d'encarregat i 4 peons a jornada completa durant 7 mesos i mig.
que eixiran unes ofertes que tenen que veure en les brigades emerges, són aquestes brigades de mitigació que anem tenint tots els anys i que han finalitzat el seu treball fa unes setmanes, però que ja estem preparant la implementació d'aquestes noves brigades de cara a el que és la tardor. Per tant, aquestes ofertes de treball estaran en marxa durant aquestes setmanes i així la gent de cara al mes de setembre-octubre es pot planificar. I per últim, també una nova oferta de treball que és gràcies també a una iniciativa de la Generalitat Valenciana, que se tracta de poder tindre tècnics especialitzats en pràcticament tots els municipis de la comunitat i sobretot en els municipis més menuts, per a que ens donin suport de cara a obtindre fons europeus, tant pels propis ajuntaments com per a les empreses. La veritat que des dels ajuntaments ens trobem ara en aquests moments en què hi ha moltes iniciatives dels fons de recuperació europeus, però ens és moltes vegades difícil el poder arribar a temps i preparar tota la documentació necessària. Per tant, aquesta oferta se podran inscriure totes les persones que tinguin titulació universitària i també se puntuen el que és el tindre un nivell B1, B d'anglès o B de francès. Per tant, totes aquelles persones interessades, com dic, no hi ha límit d'edat, és a dir, no és un programa per a menors de 30 anys, sinó que està obert a totes les edats, poden obtindre més informació a el que és la bolsa de treball d'ací de Morella, i després serà el procés en la vora qui faci tot el procés de selecció d'aquests tècnics que, com dic, donaran apoyo als ajuntaments, als municipis de tota la comunitat. Amb aquestes ofertes de treball, Morella tindrà més treballadors durant els mesos d'hivern, en quan acabi l'agost amb el fort turisme que hi porta. En la meteorologia tenim avui una jornada similar a les passades, amb elevades temperatures que pujaran inclús més de cara al cap de setmana. I seguim amb possibilitat de precipitacions amb tronades per les vesprades. I així acabem el temps d'informació d'avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. La temperatura màxima de la comarca en la jornada de dilluns van ser els 35,4 graus de Sorita, mentre que la mínima s'ha marcat a Vilafranca amb 14 graus. Per dimarts espera una jornada quasi calcada a la d'avui, sense canvis en les temperatures i amb domini del sol. Els vents seran fluixos de component sud i est. Segons apunta l'Agència Estatal de Meteorologia, també dijous comptarà amb un patró meteorològic semblant al d'aquestes jornades. Si bé a partir de divendres pujaran les temperatures i farà més calor.